La immensa presa de Berthasca, amb una altura de 220 metres, va ser l'escenari d'un nou format de competició, batejat com a ascens dual. Es tracta d'una prova d'escalada per unes vies creades artificialment i de gran dificultat, en la que els equips, pujant en una corda de dos, han d'arribar a dalt el més ràpidament possible. No es decidia l'equip guanyador per temps, sinó per enfrontaments cara a cara, així que s'havien d'anar superant rondes fins a la final. Una final que va enfrontar l'equip eslovè dels escaladors, Domenskovic i Jernej Kruder, amb un altre format per l'extremeny, Alberto Ginés, i l'eslovè, Luka Potokar. I finalment va ser l'equip de l'espanyol el que es va endur la victòria gràcies a un gran tram final d'escalada. Hoy se ha ido muchísimo más duro que el día de clasificatoria. Hemos estado todo el día al sol. En las clasificatorias teníamos los tres primeros largos a la sombra. Que ha sido muy duro. Encima ver que quedan por delante nuestra casi toda la vía hasta el final. Se ha hecho más duro todavía, pero bueno, hemos dicho vamos a escalar a nuestro ritmo. Si tenemos suerte de que ellos fallan, pues quizá ganamos. Y si no, pues seremos segundos, que también está muy bien. Van participar un total de 16 escaladores.